seguretat. Hola! Hola. Ai, Mercè, moltes gràcies per ajudar-me a traduir el teu pare, que li haig d'explicar, eh? No es mereixen, professora. Ui, que bé que parles el català i que guapo! Muy buenas tardes, ¿eh? No pateixi, el meu pare és romanès i no sap castellà. Ay, siéntense, por favor. Estamos muy contentos con el niño. Stanno forte, contenti, rapida. Ehi, Vine. Sí, es que es un niño muy estudioso. A mi, se stanno studioso. Elva Servimic. Diu que... Sí, ya ho he vist, surt allà subtitulat. No, en serio, tiene mucho futuro. I sale la foto que tenim, bata. Ah, ja va. Claro, es que no todos tenemos por qué ser ingenieros. I non è tutto che domani non mi dice. Hay mucho trabajo útil en esta sociedad, mucho. Universitarios, rapida. Claro, y además todos podemos construir el país. Sì, non va nada, che insomma, ma sono. Zara? Claro, eso sí, viviendo felices. I se ne parla a scuola, là. Va. Jo no he dit això, això. Atâți lucruri și este scandalo. Giannica, atâți lucruri nu se întâmplă în România. Què ha dit ara? No sé, mira els subtítols. Però si ja no hi són! Mira que els catalans fem esforços, però esforços per posar les coses fàcils. Però, noi, és que és tan difícil. El català suma.